Doncs sí, és ben bé com ara explicaves. Tota aquesta història va començar l'any 2008, va ser aleshores quan l'associació La Garriga Secreta va editar el seu primer llibre, un llibre que per cert es deia de la mateixa manera i que donava a conèixer secrets que amaga aquest municipi. El llibre va funcionar molt bé i això va animar a l'entitat a seguir tirant endavant iniciatives com aquesta. Des d'aleshores ja s'han autoeditat 13 llibres, la majoria dedicats a temàtiques relacionades amb la Garriga. I això com s'ho fan? Doncs bàsicament s'ho fan repartint-se la feina. Hi ha membres d'aquesta associació que el que fan és dedicar-se a la fotografia, a l'escriptura i també a la correcció d'aquests llibres, i d'altres que s'ocupen d'altres àmbits, com per exemple la distribució i la publicitat. En aquest últim cas, en el cas de la distribució, això és relativament senzill, ja que estem parlant d'obres que bàsicament tracten de la Garriga, i això fa que aquests llibres doncs, normalment es distribueixin per establiments d'aquí del municipi i de la zona del Vallès Oriental. I per què aquesta associació opta per autoeditar-se els llibres en lloc de buscar una editorial externa? Doncs expliquen que bàsicament ho fan per intentar estalviar-se costos. El fet és bàsicament econòmic, no? Perquè com que nosaltres doncs, treballem a baix cost, o sigui, zero molt, doncs podem fer-ho i bé, doncs el que puguem treure de les vendes, a part de pagar, lògicament, els professionals que intervenen fora de nosaltres, doncs són cèntims que queden nets i, per tant, doncs, això ens permet tenir un coixí per anar funcionant, no? Que ens ho podíem fer fet amb editors externs, sí, però vam mirar els costos i es feia pràcticament prohibitiu, no? L'últim llibre autoeditat per la Garriga Secreta, el número 13, és per cert molt recent. De fet, està previst que es presenti aquí a la Garriga el divendres. És un llibre de l'Albert Benzacrí que porta per títol Entre fotos i papers. Ell és un conegut cronista i fotògraf d'aquí de la Garriga que en aquesta obra el que ha fet és recollir en format crònica alguns dels esdeveniments més destacats que es van produir aquí a la Garriga durant el segle XX.